Extraradi, de dilluns a divendres, de 4 a 7 de la tarda, amb Olga Vallejo, a la COM. Sí. Marc i Moji en directe a l'Extraradi, l'himne d'Esplugues de Llobregat dels Infiltrats. Maestro. Esplugues del Llobregat, un paradís terrenal. Hi ha senyores i senyors, però no cal cas de gos. Esplugues del Llobregat, Esplugues del Llobregat. tot és pau i harmonia, però la població veïna Per sota la carretera l'ambient és molt diferent. Sembla que hi ha més problemes a canvi de LED. Esplugues del Llobregat, Esplugues del Llobregat. els bars al menú del dia donen nèctar i ambrosia. Esplugues del Llobregat, No voldria fer-me pesat. jardins verds de fantasia, però la població veïna Hi ha molt de gambarrisme, et poden trencar la crisma. I a sobre no està tot net, és canvi de LED. Esplugues del Llobregat, Hi ha dos mons ben separats que conviuen dia a dia i s'estimen com germans. Bueno, potser no tant. Molt gran, aquest himne d'Esplugues del Llobregat. Extraradi, de dilluns a divendres, de 4 a 7 de la tarda, amb Olga Vallejo, a la COM.